El mercat setmanal de Sant Antoni de Vilamajor, als peus del Montseny, es fa cada diumenge. A més de 60 parades, el poble rep una gran afluència de compradors vinguts d'arreu de Catalunya, on és tradició comprar-hi, sobretot, fruita. Els diumenges és un dia festiu en tots els sentits per la celebració del mercat ambulant, que remunta a la meitat del segle XX, i per això els comerços del poble obren al matí. Hi ha paradistes tant de la comarca com de la resta de Catalunya. Nosaltres som de Lliçà d'Amunt i fem horta ecològica i intentem portar tots els nostres productes, tot el que podem. Ens ha permès fer el projecte una mica més en sèrio, perquè vam començar, teníem moltes ganes d'engegar el projecte d'horta ecològica i el fet de que ens sortís aquesta oportunitat doncs ens hem pogut professionalitzar una miqueta i ja és una cosa més sèria, ja és un negoci, no és només una afició. Ens agrada molt vindre al mercat, molt. Primer per contacte directe amb el client i segon perquè a nosaltres ens agrada molt treballar a l'aire lliure, llavors no entenem passar-nos la setmana tancats en una oficina i tot el que sigui estar a l'hort treballant, estar aquí al mercat, faci fred, faci calor, és igual, ens agrada molt. Aquí a la comarca hi ha molta tradició de venir cada diumenge a fer la compra. Clar, la gent que treballa tota la setmana així, doncs aprofita, fa un passeig i compra. La parada ve de Lleida, la fruita és de Lleida. La parada porta uns 15 anys així. Una mica més, sí. Nosaltres tenim una parada de mercat ambulant des del 1957, que venim a Sant Antoni de Vilamajor, que ja venien els meus avis, i sempre ens hem dedicat a les olives, al bacallà, pesca salada. I a poc a poc, després va la meva mare i ara jo, que sóc la neta. Portem aquests formatges que són d'aquí de Cardedeu, d'una granja, que ells mateixos ho produeixen i bueno, nosaltres els hi venem. Moltes olives les alinyem nosaltres, ho fem nosaltres. I després les avellanes són de Santa Agnès de Malanyanes. Els ous de Santa Rita. No sé si me diera un trocito de ese de leche cruda, ¿no? Es muy bueno, es fuerte. Sí. El que ens agrada al mercat de Sant Antoni de Vilamajor és que és un mercat molt tranquil, que hi ha molta varietat i que és molt conegut. Puja molta gent. De tot arreu, de Barcelona, de Mataró, de Granollers, però sobretot molta gent de Barcelona. Hi ha moltes excursions i això fa que la gent ho conegui i vingui.